Em dic la Carmen Andreu Oller, sóc estudiant de doctorat al Laboratori de Recerca Translacional en Oncologia Hepàtica. Treballo aquí a l'EDIVAPS des de setembre de 2016. Estem a l'Hospital Clínic. Som un laboratori de recerca translacional, llavors el principal objectiu és que la recerca que fem aquí ha de tenir un impacte amb els pacients, un impacte amb la clínica. I específicament aquí, a aquest laboratori, estem intentant identificar quines són les alteracions genètiques que caracteritzen els tumors hepàtics i al mateix temps intentem buscar biomarcadors de resposta o biomarcadors que es permetisquen estratificar els pacients per poder donar-los un tractament més personalitzat. Jo em dic Joan Escarravill, formalment sóc el responsable del programa d'atenció a la cronicitat. La meva formació, durant 30 anys, he treballat com a pneumòleg, malalts respiratoris crònics greus, i ara, des de fa 6 anys, quasi 6 anys, estic treballant aquí a l'Hospital Clínic amb totes aquestes coses molt centrades en l'experiència del pacient, no de la satisfacció dels pacients a l'hospital, sinó de com estan ells a l'hospital, quines necessitats no cobertes tenen i quines coses podem fer per millorar l'atenció d'aquests pacients a l'hospital. Me n'encarrego de promoure millores al voltant de l'atenció a la cronicitat i sobretot tinc la sort de treballar amb un grup de gent molt imaginativa i que té ganes de treballar en aquests camps d'una manera molt concreta. Hola, bon dia. Hola, ets la Carmen? Sí. Que sóc el Joan. Què tal? Molt de gust. Igualment. Ara m'ensenyaràs el laboratori. Sí, sí. Benvingut aquí a l'IDIVAPS. Gràcies. I t'ensenyaré el que faig en el meu dia a dia. Molt bé. Hola, bon dia. Hola, bon dia. La seva acreditació. Gràcies. Gràcies. Molt bé. Adéu. Ara passem per aquí. La Carmen no la coneixia. El laboratori havia vingut alguna vegada, però sempre superficialment i d'una manera molt ràpida. Bueno, aquest és el laboratori on treballo, aquestes són els meus companys, i ara ens posarem les bates perquè anirem a baixar unes mostres al biobanc i recollirem una línia celular. Molt bé. Hola. Hola, bon dia. Què tal? Soc la Judit. Soc en Joan. Hola. Molt bé. Vosaltres dieu per entès. Per aquí. Bueno, aquí estem, a la sala del menys 80. En aquests congeladors és on emmagatzem les mostres, perquè a una temperatura superior es fan malbé. Aquestes mostres són preciades. Aquestes mostres pertanyen a pacients o són cèl·lules que hem desenvolupat nosaltres i tenen un alt valor. Estan mesures de seguretat. Exacte. Ara cap a baix. Passem? Sí. Podria passar. Hola, venim a buscar les mostres. Molt bé. Qui és? La Judit Peix. Vale. Perfecte. De Llobet, sí? Vale. Molt bé. Gràcies. Està la S83. El vapor que surt és el nitrogen líquid. Ah, tot això és el nitrogen que s'evapora. Sí. Perquè està a una temperatura de quasi menys 200 graus. Per emmagatzemar a llarg termini totes les mostres que baixem aquí. Quan demaneu una mostra, de posar com una mena de coordenades. Exacte, per sí. Poder recuperar. Exacte, sí. Són com unes coordenades de cada mostra. Aquesta és correcta? Sí, perfecte. Bueno, moltes gràcies. Però us acompany. Molt bé. Com et deia, Joan, aquí ara el que farem serà descongelar la línia celular i posar-la en un medi, que és especial per a les línies cel·lulars humanes de càncer de fetge,
i ja en un futur farem experiments amb in vitro amb aquestes cèl·lules. Molt bé. Val? Primer que tot ens hem de posar els guants. Ens posarem ara etanol. I quan treballem aquí amb cèl·lules ho fem sota la campana de flux laminar, que impedeix que entre qualsevol tipus de bactèria o organisme de l'exterior i així mantenim l'esterilitat amb les nostres cèl·lules. Val, i ara ja pots seure, Joan? Jo hauré de treballar? Sí. Ara faràs... Creus que ho faré bé o no? Clar que sí. Vinga, llavors, Joan, ara poses tu el medi aquí dintre del flascó i carrega 10 mil·lilitres. Aquí tens l'escala. I ara... Aquí. I ara aquí ja tenim, com si diguessis, el menjar per a que les cèl·lules puguen créixer. Val, Joan, ara el que farem serà descongelar el vial de cèl·lules que havíem anat a recollir. Ara agafes el vial. Cuidao, no et cremis. El passes aquí. I ara el deixem aquí, com pots veure. El bany Maria. Sí, una mica el bany Maria, és el bany de cultius. Bueno, clar, és tècnicament, no? Sí, que el tenim a 37 graus perquè és la temperatura a la que està el cos humà i és a la temperatura a la que viuen les cèl·lules. I en un minut? L'he vist molt, molt proactiu, amb ganes d'aprendre i disposat a tot el que li proposava. I ara tu mateix, Joan, amb aquesta pipeta. Bueno, així no seria. Com ha de ser? Anem massa de pressa. Sí, l'agafem així, per no contaminar-ho amb les mans. Home, a la Carmen queda molt clar que li agrada molt el que fa, i això és molt important, que li agrada fer-ho bé i que, a més, a la mínima que t'equivoques amb alguna cosa, està molt pendent de tot això. Si vols et puc mostrar un cultiu celular, sí. Allà al microscopi, que són de la mateixa soca, de ratolins amb els que treballem. No veus que hi ha algunes que estan flotant? Sí. Aquestes són les que han mort, perquè quan sempre hi ha una mica... Aquesta que es belluga. Sí. Sempre hi ha una mica de mort celular i llavors quan moren deixen d'estar adherides. Val. I les altres estan enganxades en el cul del, sí, del flascó. Sí. No he tingut o no tenia la constatació de la complexitat que hi ha darrere de tota aquesta feina. Però no t'imagines la quantitat de tecles que han de tocar i la quantitat de gent que hi ha implicada perquè tot això acabi funcionant. Bueno, Joan, i ara, per una banda, tenim les cèl·lules i els animals, i per altra banda, una altra cosa que fem aquí, aquest laboratori, és que recibim mostres de pacients i nosaltres intentem esbrinar les modificacions genètiques que fan que aquests tumors es formin. Sí. I al nostre laboratori tenim a la Carla. Ella ens ho marca amb un permanent, quina és la zona que conté el tumor, que és la que recollirem i d'on extraurem l'àcid nucleic. I després ho enviem també a la plataforma de baix per a que facin anàlisis genòmics. Tenim aquí la imatge digitalitzada. Tot això d'aquí seria el tumor. Exacto. Aquí se ve muy fácil, ¿no?, la diferencia entre el tumor y el no tumor, porque estas son células que son más pequeñas y más hipercromáticas y la arquitectura de la estructura tumoral es muy diferente a la arquitectura del hígado normal. Bueno, Joan, llavors primer el que fem és que eliminem tota la zona que és no tumor, val? Mira, si ho veus bé, és rascar així. Jo crec que ja me serveix. És aquesta miqueta que hi ha aquí, no? Sí. Si vols passem cap al fons del laboratori, que tenim la màquina del Kiaku. Podem obrir. O sigui, vols dir que abans tot això es feia manual? Sí.
abans de que estigués automatitzat s'havia de fer manual i, per exemple, nosaltres aquí treballem amb un volum de mostres molt gran. Podem carregar fins 12 mostres a la vegada i aquests són els diluents que agafa de manera automàtica la màquina per poder extraure l'àcid nucleic. I ja tanquem. I està. I ja li donem a l'start i ja comença a fer la seva feina. Sí. I tot automàtic, no? Tot automàtic. Perfecte. Bueno, ara et presentaré el doctor Llobet. Hola, Josep. Estàvem aquí explicant l'estudi del colangiocarcinoma extrahepàtic que el Robert ha estat treballant, que és la seva tesi, i ha estat treballant que 3 anys potser amb això, sí, sí, sí. I hem aconseguit mobilitzar quasi 200 mostres de 8 centres de tot el món. Hem, diguéssim, descobert, entre cometes, doncs, les 4 subclasses moleculars. I sobre això se'n deriven unes vies de senyalització i uns tractaments que podrien ser específics. Prendre consciència de la complexitat que hi ha darrere és útil, no? L'altra cosa que m'ha impressionat és la meva incapacitat de fer recerca perquè sou seriosos, metòdics i ordenats, no? I jo no sóc metòdic ni ordenat. O seriós, que... sí. Bueno, sí. Encantat de rebre't. Molt bé, gràcies per tot. Adéu, Carles. Al final es podria resumir amb aquest heatmap que li diem, on aquí cada columna és un pacient diferent que té el seu codi i llavors podem veure si té alguna mutació o si es classifica amb algun tipus de classificació molecular que ja està descrita per al càncer de fetge. La idea així, de la medicina translacional o medicina personalitzada seria poder agrupar els pacients segons les característiques moleculars que tenen i així donar-los un tractament específic. Evitar la talla única i el... Exacte. A mi m'ha interessat molt la fase final, tot això que és tan abstracte i tan eteri com és un cultiu de cèl·lules, al final acaba amb dades fins i tot visibles d'una manera gràfica. Una mica la pregunta que jo em faig i que em preocupa és la teva generació, no tu personalment, sinó la teva generació, sou una generació molt preparada, no? Nosaltres, els grans, us compensem prou per això? És a dir, us sentiu reconeguts amb aquest esforç que feu? Perquè darrere hi ha molta feina. Jo no m'he trobat personalment amb la situació de que no se'm valori per ser més petita o tal. Pense que la clau està en que les generacions més grans poden aprendre de nosaltres i nosaltres d'ells i que és la clau per al futur i per anar millorant. Bueno, avui fem un dia diferent avui, no? Sí, sí. Per resumir la meva feina, segurament podríem fer un triangle així, no? En la qual, diguéssim que la base d'aquest triangle seria la informació. Però com amb les malalties cròniques, l'element més important és canviar els estils de vida, jo crec que ja és molt important l'educació. Però ens trobem que hi ha una tercera dimensió. Quina educació hem de fer? Quin programa educatiu hem de fer? Per poder-ho decidir hem de conèixer l'experiència del pacient. I a la punta de tot, a la piràmide, hi ha la participació. Si el pacient participa en tot això, també serà més fàcil implementar els programes, no? Bueno. Hauríem d'anar a una reunió del grup de treball d'informació i educació terapèutica i després tenim reunions amb pacients. Quasi que ja fem via i marxem aviat. Vinga, pues estic preparada. Molt bé. Hola, bon dia. Avui fem una roda del GTET una mica diferent. Us presento a la Carmen Andreu. La Carmen Andreu és una investigadora de l'IDIBAPS. I et vaig explicar que el grup
El GTIET és el grup d'informació i educació terapèutica. Fem diverses feines molt relacionades o estretament relacionades amb la informació que ha d'oferir l'hospital al pacient. Rebem fulls informatius de professionals de la casa, els discutim, veiem que el llenguatge sigui adequat. Un servei vol fer un material per un pacient. I llavors estem intentant una mica posar la pauta de com ho ha de fer, vale? Que és el circuit. El GTIET li diu que ok o no ok, vale? És el típic circuit, i llavors com passa a edició, que és la part que es passarà de la idea inicial i del text inicial fins que sigui un text apte per pacients. No? L'experiència que hi ha amb la xarxa d'hospitals promotors de salut és sempre, sí, que es fan documents que un pensa que poden servir per tothom, després ve la restricció que els hospitals diuen que no. Hi ha material que estarem tots d'acord, que no hi ha cap problema perquè vagi al portal, doncs posem-lo, i els altres anem creant el nostre criteri per decidir quin posem o no el posem i discutim-ho. Llavors jo no sé si té massa sentit donar obert segons quin material dirigit a pacients, no a professionals, dirigit a pacients, quan mancaria el que és el contacte. Faríeu també una difusió, no? Perquè jo, per exemple, penso en gent de la meva edat, no? Que tu no vas específicament al portal de l'hospital, igual si és una difusió via Twitter o Instagram, no? Els estudiants d'aquí. M'ha semblat interessant que era un equip molt multidisciplinar, no? Hi havia una enginyera, gent de comunicació, una infermera, un metge... Nosaltres abans hem d'anar que tenim un grup de pacients a medicina. Podeu continuar aquí, que no us faran marxar. Gràcies. Gràcies, adéu. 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 Carmen, ara anem a fer una reunió amb pacients. Són pacients que tenen insuficiència cardíaca avançada i ho fem amb un mètode que se'n diu de grups focals, que serveix per identificar necessitats no cobertes d'aquests pacients. Vale. Llavors es demaneu que us expliquin la seva experiència aquí a l'hospital. Sí, anem cap a la medicina. Sí, vinga. Gràcies per ser aquí. Jo em dic Joan Escarravill i m'han demanat que una mica organitzi aquesta reunió. M'acompanya la Carmen Andreu, que és una investigadora d'aquí de l'IDIBAPS, i nosaltres farem una mica de conductors de la reunió. Què li passa a vostè? Pues miri, com ho feu. Vostès vol dir el que pateix la malaltia i el que el cuida, perquè les malalties cròniques són malalties de dos, no d'un. És molt aprensiu. I això, pues, fa la punyeta als que ho passem, perquè jo també estic malalta. Molt més anys que ell. A veure, ell ja feia quasi 2 anys que jo notava que es anava inflant. Primer les cames, els peus... I jo li deia al metge de capçalera, i deia, no, un diurètic, un diurètic. Però va arribar un dia, escolti, que estava tot ell com una bota. I vostè? Jo no podria més que tot bé. Però alguna cosa ens ha de criticar, perquè si no, no aprendrem. Pues no, de moment no puc. A mi m'han entrat sempre molt bé. No, i, què te passa? I el que em passa, pues, que tinc un cansanci enorme. Quina és la seva experiència quan van anar a urgències? Perquè, senzillament, he estat molt content i he entrat molt bé. Ara, escolta, el que sí que he pogut dir, que ja hi ha hagut una temporada, vaig estar una temporada uns 3 mesos, 2 o 3 mesos, que escolti, que hi ha hagut setmanes que he hagut de venir un parell de cops. I el temps d'espera a urgències, com el veuen? Yo de seguida me cogieron, porque estaba ya... Me ahogaba mucho. Yo... Sí, me han cogido rápido, siempre rápido. D'allà a passar a la segona planta, bueno, vam estar 2 dies i mig. Jo deia, em deien, després, a la tarda, mañana, i després me vaig enterar que és que havien tingut un problema a la planta i per això no l'havien pujat, però jo dic, aquí... I clar, d'estar allà, estar a l'altre puesto... És diferent. És molt diferent. L'última vegada que vam vindre, quan vam veure que era una cosa molt seriosa, en seguida, o sigui, no, l'espera va ser mínima. Bueno, yo soy italiano y os digo que tenéis suerte a tener las urgencias que tenéis aquí, o sea que... Sí. Existen diferentes puntos donde tenemos de mejora. A mí personalmente me preocupaba el que recibierais la información, que la entendierais y que la pudierais asimilar. A mí nunca me han anat molt bé, molt bé, molt bé, són les hojas, els fulls aquests. Perquè si no et donen aquests fulls, ho apuntes en una llibreta. Ai, mira, ahir no me'n vaig recordar.
Bueno, lo apuntaré demà. Esas pautas, esas historias, ¿han podido hacerlas, las han seguido haciendo para que no se produzcan desequilibrios o para evitar que se produzcan? Yo, contestando a lo tuyo y siguiendo un poquito lo de la señora, quiero decir que creo que, entre comillas, se columpian un poco los pacientes porque saben que tienen a alguien en casa que les sigue todo. Yo hablo también por mi padre. Tú se lo explicas muy bien, sigues, pero más que sigue él, en realidad lo sigues tú. Hauríem de fer una conversa a tots tres una mica al voltant d'aquesta història, no? Fins a quin punt la comunicació és important en les relacions entre els professionals. Els investigadors molts cops ens oblidem de que darrere d'aquesta mostra, no, hi ha persones. I... Tant de bo que no ho oblideu mai. No, sí, sí. Primer que res, jo et preguntaria, no, que per què estàs aquí? I... Doncs perquè sóc pacient d'aquest hospital, perquè em van operar de càncer de pulmó de fumador empedernit, dos vegades, hi ha una reincidència, i estic ara sota controls, esperant doncs, que no es reprodueixi, que no n'hi hagi més. Penses que vas rebre tota la informació que necessitaves quan estaves aquí hospitalitzat? Sí, especialment quan hi ha una, la comunicació d'una detecció tumoral, és delicat, perquè evidentment és un impacte perquè ho rep el pacient. No està mai preparat per rebre notícies que el posin en perill. I en aquest sentit em vaig sentir molt acompanyat, que crec que és una paraula clau. Però de vegades els metges, un dels errors que fem és fer retrets als pacients. És que tu has menjat massa, és que no fas exercici, és que has fumat, no? I per tant has fumat. Que és correcte que el professional no t'emmascari la realitat. D'acord. I això és correcte. I en temes comunicatius em sembla que això és el que cal. Però també hi ha una formalitat, això es pot fer d'una manera amorosida, d'una manera acompanyadora o d'una manera judicativa. La manera judicativa espanta. Per mi l'important no és el que es diu, moltes vegades, que també, sinó sobretot el com es diu. La comunicació només funciona per la paraula. També funciona pel gest, també funciona pel somriure i també funciona pel respecte. I ho notes quan et sents respectat. Sí, bueno, i jo que sóc investigadora, no, i no tinc aquest tracte directe amb els pacients, vull aprofitar l'ocasió, no? Què podríem preguntar els investigadors als pacients? Hi ha dos exercicis que em sembla que hauríeu de fer. Un és el diàleg interprofessional. Una altra eina, al meu entendre, és procurar conèixer pacients. No sé amb quina freqüència, no sé amb quina intensitat, però el que sí que semblaria molt perillós és la distància absoluta. Amb el Toni ha sigut molt interessant, no? Perquè anàvem els dos, tant el Toni com jo, completament secs, no sabíem res l'un de l'altre, i el Joan volia que jo una mica li fes preguntes, ja que ahir el vaig fer treballar al laboratori. No se m'acudeix com es podria conjugar, això, com es podria traslladar el que fa el doctor Escarrabill directament al laboratori. No soc professional d'aquest sector, però m'atreveixo a dir que fa 100 anys el pacient callava i el metge manava, avui en dia parlem-ne. I en aquest parlem-ne situaria jo la feina del doctor Escarrabill, parlem-ne. I per tant s'ha de donar veu als pacients. Entre tots dos hem après, tant la Carmen com jo, que des de perspectives aparentment molt oposades és fàcil parlar, és fàcil trobar punts de contacte i és enriquidor per ambdues parts el considerar o tenir en compte aquestes perspectives.